Ara és el moment d'aquells que porten l'alegria a les diades, aquell grup que no deixa de tocar malgrat les coses vagin maldades o fins i tot quan tothom ja està celebrant la descarregada de les grans fites. Ara veurem si al final de la temporada encara porten el ritme a la sang. Jo et miro i se'm talla la respiració. No pensava que faríem aquesta actuació. Estic flipant, cada cop ho fem millor. I en silenci jo espero la carregada. Amb l'aleta jo suplico que no vingui el sol. Tocant, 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 tocant. El 3 i el 4 en plena la plaça, pujant i baixant, pujant i baixant. Tocant, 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 tocant. Aquella agulla per dintre m'està excitant, m'està saturant. Amb la gralla i el tabal, la bota de ratafia, les barbes del moscatell, així començo cada dia. A matinades, a matinades. Amb aquesta melodia afinada cada dia anem fent el cercavila amb la gralla per la vila. El cercaviles, el cercaviles. Jo vull tocar amb tu, vibrar amb tu, gaudir amb tu, celebrar amb tu l'actuació tan grossa. Avui és festa boja. Jo vull tocar amb tu, vibrar amb tu, gaudir amb tu, celebrar amb tu l'actuació tan grossa. Avui a festa boja. Oh, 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 oh. Molt arriscada, molt elevada, una mica difícil, aquest arranjament amb aquestes harmonies una miqueta complicades. Em faltava una mica de carrer, em faltava una mica de dolenteria. Jo, per exemple, a l'Andrea li he vist aquest punt de carrer, aquesta cosa... L'has vist xula? Bueno, l'he vist, sí. I, ostres, a mi m'ha agradat molt, en sèrio. A més, no t'havien vist i... Aquí hi ha marro. Aquí hi ha marro, perquè tu, quan parles del sexe, doncs jo aquí sí que he vist sexe i electricitat, i a mi, sincerament, m'ha agradat. Jo m'he emocionat molt. I, a més, estava pensant, dic, ostres, quina sort tenim de poder escoltar-vos sense haver de pagar, perquè jo, sincerament, pagaria molt per veure-vos.